Nosaltres programem les produccions. Amb tots aquells pagesos interessats en fer alguna producció, parlem amb ells i programem les produccions a fi d'evitar malbaratament i que hi hagi més producció de la que puguem col·locar. Són Tònia Bosch, gerent de la Cooperativa Agrícola i Ramadera de Menorca. La cooperativa és l'agrupació de pagesos de tota Menorca, però també arrel de la fusió vam engegar un projecte de comercialització de tot el producte agroalimentari que es produeix a Menorca. Treballem en producte local, per coherència i per tenir una millor qualitat de producte, i em sembla que també el client avui en dia ho cerca bastant. És un valor afegit. Soc en Pablo, xef de Can Olga, i des de fa 4 anys també propietari. Tenim la facilitat de que tenim proveïdors locals que serveixen a diari, i quan acabam el servei fem una llista de lo que necessitam per elaborar el dia següent i demanar més o menys lo que necessitam i aprofitam al màxim els recursos. Hem fet unes carxofes de temporada confitades amb oli d'oliva. Les hem farcit amb un formatge fresc de cabra. Per acabar, li hem posat un rovell d'ou damunt, uns xips de carxofa i un oli aromatitzat amb rúcula. Amb una rúcula que ara d'hivern és més picant, més forta, i li dona un toc diferent. Des de la cooperativa creiem molt important i necessari que la gent se torni a acostumar, primer, de consumir producte local, però també de consumir producte de temporada.